En primer lloc, volem traslladar el condol a la família del treballador de Traxa que va morir ahir en el Col·legi Lluís Vives de Massanassa. Però també volem denunciar les mentides i la frivolitat per part del conseller d'Educació en la roda de premsa que va donar ahir als mitjans de comunicació per informar sobre l'accident. Lo tenemos calificado como daño, o sea, centro con daños graves. Pero en ningún momento se ha certificado por parte de nadie que ese centro pudiera tener lo que se llamaría un colapso. El conseller diu que no tenen cap informe de ningú, però l'Ajuntament de Massanassa va publicar el 9 de novembre un anunci al seu compte d'Instagram en què informava que tancaven el centre pel gran risc de perill d'esfondrament decretat per la Inspecció Educativa. Que nosaltres sapiguem, la Inspecció Educativa forma part de la Conselleria d'Educació. Com diu el conseller que no hi ha cap informe de ningú? Continuem. Estaban haciendo lo que nos pidió el ayuntamiento y que lo que nos están pidiendo muchísimos ayuntamientos, que es la limpieza exterior. El conseller diu que Traxa estava en el centre perquè ho havia demanat l'Ajuntament, però l'alcalde de Massanassa diu que... Y a nosaltres hemos dicho, ya no me recuerdo mal, pero fa varios días, nos avisen de que anaven a fer treballs allí. En el cas d'este col·legi me pareix que eren treballs fora. I encara més. A l'inici de la roda de premsa, el conseller va dir el següent. Es por eso que para garantizar la salud pública tras la riada del 29 de octubre, la prioridad de este Consejo es la retirada de lodos en las calles, alcantarillas y de los centros educativos. Tot el món sap que això no és cert. La cuestión es que siguen pasando los días y no tenemos respuesta de Consellería. Hasta ayer que empezó a salir en medios de comunicación, gracias a vosotros, no se ha movido absolutamente nada. Los coles seguían estando sucios. La comunitat educativa ha denunciat l'abandonament per part de la Conselleria d'Educació dels centres afectats, un punt que fins i tot va reconèixer explícitament el conseller en la roda de premsa. A la localidad se ha desplazado la vicepresidenta del Consejo y otros altos cargos de la Generalitat. Es decir, no hacíamos nada allí. Yo no he ido tampoco a Massanassa. Però ni a Massanassa ni a cap altra localitat afectada. I aquesta setmana farà un mes del desastre. Passem a l'apartat de frivolitats. Pero también nosotros tenemos nuestra familia en Alicante y también creo que tenemos derecho a estar unas horas con nuestra familia. El conseller diu que té dret a conciliar amb la seva família i ho diu en una roda de premsa per a parlar d'un treballador mort mentre netejava un centre educatiu. Com pensa que s'ho prendrà la família del treballador? És una manca absoluta d'empatia i de sensibilitat cap a la família. Finalment, volem també denunciar les pressions que estan rebent els equips directius per part de la Conselleria d'Educació perquè obrin els centres educatius, malgrat que no estiguen en condicions encara per a fer-ho. És intolerable l'actitud d'aquesta conselleria cap als equips directius i cap al conjunt de la comunitat educativa. Rovira, conseller, vaig a casa a conciliar, però no torne, per favor.